Mateu capítol 23, versets 1 al 12. Jesús s'adreçà a la gent i als seus deixebles i digué: Els mestres de la llei i els fariseus s'han assegut a la càtedra de Moisès. Feu i observeu tot el que us diguin, però no actueu com ells, perquè diuen i no fan. Preparen càrregues pesades i insuportables i les posen a les espatlles dels altres, però ells no volen ni moure-les amb el dit. En tot actuen per fer-se veure de la gent. S'eixamplen les filactèries i s'allarguen les borles del mantell. Els agrada d'ocupar el primer lloc als banquets i els primers seients a les sinagogues, i que la gent els saludi a les places i els doni el títol de rabí, o sigui, mestre. Però vosaltres no us feu dir rabí, perquè de mestre només en tenim un, i tots vosaltres sou germans. Ni doneu a ningú el nom de pare, aquí a la terra, perquè de pare només en teniu un, que és el del cel. Ni us feu dir guies, perquè de guia només en teniu un, que és el Crist. El més important d'entre vosaltres, que es faci el vostre servidor. El que s'enalteixi serà humiliat, però el qui s'humiliï serà enaltit.